Parlament de Catalunya estan molt a prop, per això el Cardedeu informatiu d'avui anirà centrat en bona part en la política. Constituent. A més dels parlaments dels regidors de l'Ajuntament de Cardedeu, l'acte va comptar amb la visita de Manel Bueno, coordinador de Súmate al Vallès Oriental. Diuen que els porcs senglars arrasen els cultius de blat de moro. Les batudes de caçadors no són suficients per aturar-ho. El Centre Cultural s'omple de ball i danses en el Festival de l'Escola de Ball Josep i Carme. El fil conductor va ser la interacció d'un avi amb la seva neta. Avui és dijous 24 de setembre i comencem un nou Cardedeu informatiu. Pel sí, la CUP i Súmate van fer dissabte un acte unitari a Cardedeu. Els representants dels diferents partits polítics van explicar els seus motius per lluitar per la independència de Catalunya. Manel Bueno, coordinador de Súmate al Vallès Oriental, va defensar el desig independentista d'aquells fills d'immigrants d'arreu de l'estat espanyol. I la llibertat nacional. Cardedeu ha rebut la visita del coordinador de Súmate pel Vallès Oriental. En un acte unitari d'aquesta formació, Junts pel Sí i la CUP, Manel Bueno ha dit que la independència és necessària per poder tenir un país que garanteixi serveis socials. Necesitamos más recursos para que nuestros mayores vivan con dignidad, porque no puede ser que Cataluña seamos la comunidad autónoma que la gestión y que el coste de nuestros ancianos en las residencias sea el más caro de España, simplemente porque no tenemos los recursos que tenemos que tener. Per Bueno, tenir aquests recursos permetria també millorar les polítiques d'ocupació. Bueno ha explicat que ser fill o net d'andalusos o extremenys no està en contradicció amb voler una Catalunya independent i que això no significa trencar amb Espanya. Seguiré estimant, seguiré dient que soc mig andalús i fins i tot seguiré dient que m'estimo a Espanya. Més faltaria. Ara, somos españoles, pero queremos la independencia de Cataluña para mejorar nuestro país. Míriam Nogueras, de Junts pel Sí, creu que la independència és necessària per tal de poder viure en un país millor. Perquè necessitem un país amb les seves eines per poder fer les polítiques socials que aquest estat del benestar necessita. I necessitem un país que ens pugui garantir les pensions. I un país que té un deute del 100% del seu PIB no ens pot garantir ni les pensions ni gairebé res. De forma il·lusionada deies això, no? El 27 de setembre és la il·lusió contra la por, és el pensar en favor de tots i per tots i per tot el país, més que no pas doncs, a la contra de ningú. És el sí contra el no, és el anar endavant contra el anar enrere i per això doncs, estem aquí. No? Per això estem Junts pel Sí i per això diumenge doncs, decidirem que sí. El líder local de la CUP, Benet Fuster, adverteix que si no hi ha independència no hi haurà canvis. En tot cas, per nosaltres la independència és una oportunitat per canviar-ho tot. Ho hem dit moltes vegades. Per tant, la independència no és una estació d'arribada. El 27S tampoc no s'arriba enlloc, sinó que el 27S és una oportunitat per obrir molts canvis. La independència és un d'ells, però també molts altres canvis polítics, econòmics i socials, per canviar-ho tot. En acabar els parlaments, el grup Les Xatis han posat el toc musical amb una mica de rumba catalana. Arreu del món hi ha expectació per les eleccions de diumenge. Un dels països on estan més pendents és el Canadà, on també hi ha un fort moviment independentista. De fet, allà ja van fer un referèndum el 1995. Aleshores, el no va guanyar per un estret marge de vots. Les enquestes diuen que el nombre d'independentistes ha augmentat. Amb aquestes dades, els partits contraris a la independència han optat per una estratègia ben diferent de la d'aquí. Després de les eleccions al Parlament de Catalunya, el 27 de setembre, alguns partits de gaire independentista ja han dit que si sumen forces comptant escons, per molt que els vots no els donin la majoria absoluta, continuaran el procés sobiranista. El politòleg Marc Sant Jaume entén que si aquestes eleccions s'han plantejat com un succedani d'un plebiscit, el que s'haurien de comptar són els vots. Sí que és cert que si aquesta majoria de vots, d'escons, és justa i no hi ha la majoria de vots, doncs bé, la legitimitat, per exemple, per fer una declaració unilateral d'independència, doncs és molt més difícil d'explicar en l'àmbit internacional que si sí que es té una majoria molt àmplia de vots.
De tota manera, creu que una majoria de diputats al Parlament sí que estaria legitimada per continuar un procés d'autodeterminació per Catalunya. Seria estrany, per exemple, abandonar el camí del dret a decidir i de continuar el procés sobiranista malgrat tenir una majoria de diputats, no? Això a mi em sembla que fins i tot també des de l'estranger tampoc s'entendria, no? Si hi hagués una majoria independentista al Parlament, que no es busqués la manera, doncs, o de que s'acabi fent un referèndum o de que es despleguin les mesures necessàries per fer una Constitució catalana i definir una ciutadania catalana doncs, en un àmbit molt més, en un marc molt més sobirà. Sant Jaume afegeix que dins l'estratègia independentista hi ha molts matisos, que seran els que definiran el full de ruta del vessant sobiranista després de les eleccions. Bé, no era aquesta la notícia que us volíem mostrar. En tot cas, la intentarem recuperar. Si no, sabeu que la podeu trobar al nostre canal de YouTube. Continuem amb les enquestes, perquè hem sortit al carrer per preguntar quina intenció tenen de vot els cardedeuencs. Ja us advertim que molta gent ha preferit mantenir en secret la seva opció. Socialista, pues porque quiero una Cataluña y en general una España con menos ladrones, con gente más honrada que aquí en Cataluña y en el resto de España no la hay. Y me gustaría votar pues en contra de toda esta gente. ¿Qué era? El Junts pel Sí, porque es interesante. Es una obligación. A ver si fem fora els del PP. Són unes eleccions realment molt importants, es decideix el futur del país, no tant per qui governarà, sinó el que s'està decidint. El tema és com un referèndum que no ens han deixat fer i és important. Això és privat. El que sí que tinc clar són els que no aniré a votar, que són els de dretes. Junts pel Sí. Perquè crec que és el que s'ha de fer, tenim una possibilitat de decidir coses i crec que tenim la responsabilitat de participar en el procés decisori del país. Segurament el CiU. Jo segurament votaré el Sí, perquè crec que s'ha de votar. Totes les eleccions són democràticament per anar a votar. És una cosa molt bona que hi ha. Perquè crec que és un bon moment per aprofitar tot el tema del procés i vull que Catalunya sigui independent i per això aniré a votar. Tinc dubtes entre Junts pel Sí i la CUP i encara no ho he acabat de decidir. La CUP, perquè crec que és un moment molt important pel país i no només pel país, sinó per les persones que hi viuen. Sí, bueno, de fet ja he votat, perquè havia de ser fora, però al final ens quedem, però ja he votat per correu. Ahir dimecres va entrar en vigor la modificació de la llei de l'avortament. Aquesta modificació obliga a les joves menors d'edat que vulguin avortar a tenir consentiment paternal. Des de Vallès Oriental Feminista ho veuen com un risc per joves amb problemàtica social. També ho veuen com un pas enrere en el dret de la dona a decidir sobre el seu propi cos. La majoria ho cometen els seus tutors o els seus pares, però el tant per cent que no ho comenta justament és per problemes de tipus social, no? Desestructuració familiar, de problema de violència a l'entorn familiar, etcètera, etcètera. I això pot abocar a moltes noies a intentar avortar de formes que no són les adequades, no? I pot, amb el perill que conseqüent per la seva vida. Però la denúncia més gran és això, és intentar, en un moment que estem parlant totalment del dret a decidir, doncs estan intentant coartar el dret a decidir de les dones joves de 16 i 17 anys. No? Els pagesos de Cardedeu estan en peu de guerra amb els senglars, que cada nit arrasen grans àrees de camps de blat de moro. Els pagesos compten amb l'ajut dels caçadors, però diuen que les batudes no són suficients per evitar les destrosses. Les destrosses que els porcs senglars fan als camps de blat de moro de Cardedeu són cada cop més importants i els pagesos diuen sentir-se impotents davant la situació. La quantitat de destrosses no es pot valorar fins que s'hagi collit el blat de moro, perquè molt està per entremig del camp i que no es veu perquè el mateix blat de moro ho tapa. I bueno, han fet arols immensos que s'hi pot girar tranquil·lament amb un tractor, que no hi ha ni un blat de moro dret. Com ja va passar l'any passat, enguany la temporada de caça de senglars s'ha avançat al mes d'agost, però els pagesos creuen que no s'aconsegueixen caçar prou senglars. Bueno, la millora que hem notat és en què hi ha hagut més presència de caçadors, més batudes cada setmana i setmanes més d'un dia,
I bueno, això podria haver resultat com positiu, però la quantitat de senglars caçats no és massa important perquè amagats a dintre un camp de blat de moro, a dintre, sobretot aquests camps grans, doncs no, els gossos no els poden fer sortir. A falta d'una solució més eficaç, els pagesos confien en la cacera de senglars que durarà fins l'octubre. Continua la polèmica del cas dels trabucaires. La colla ja ha dit que no pensa pagar els 6.000 euros de multa. Per això, des d'avui, el seu secretari ja pot ser embargat. La colla de trabucaires de Cardedeu no pagarà els 6.000 euros de multa imposats per la delegació del govern espanyol. La colla diu no està d'acord amb la sanció i també apunta que ja ha gastat més de 6.000 euros en despeses als jutjats. A veure, per intentar evitar aquesta multa, aquesta sanció, doncs n'hi ha dos contenciosos administratius, n'hi ha tres sentències judicials, n'hi ha 27 testimonis que han donat fe de que, per dir-ho d'alguna manera, el senyor Gelada faltava la veritat. N'hi ha també els informes de les autoritats, n'hi ha els informes de la policia local, on a tot arreu es desacredita la versió del senyor Gelada que li estaven apuntant. Des d'aquest dijous, el secretari de la colla pot ser embargat de béns i de compte. Dimarts va ser el Dia Europeu sense cotxes, una bona oportunitat per conscienciar-nos de les alternatives que tenim per la nostra mobilitat més quotidiana. Amb aquest objectiu treballen des de A Cardedeu amb bici o a peu, un col·lectiu integrat per membres de les AMPAs de les 5 escoles. Prefereixen anar amb bici per salut, per comoditat o per plaer. El col·lectiu A Cardedeu amb bici o a peu tenen molt clares les alternatives al cotxe durant tot l'any. És molt més fàcil, més saludable, gaudeixes realment del recorregut perquè bueno, ets capaç d'estar connectat amb l'entorn, amb la gent, amb el que passa. I perquè és més ràpid també. Tinc demostrat que arribes més ràpid amb bicicleta que en cotxe a qualsevol lloc. Aquest col·lectiu és una comissió interescolar amb membres de les AMPAs de les 5 escoles de la vila que promou l'autonomia i la seguretat dels nens i nenes en els seus desplaçaments cap a l'escola i en el seu dia a dia. Una de les seves iniciatives porta el nom d'autobús a peu. Consisteix en que diferents famílies ens organitzem perquè els nens vagin a l'escola acompanyats d'un adult i facin el trajecte junts. És un estadi intermig entre anar sols a l'escola totalment i anar cada un acompanyat pels seus pares, que de vegades tampoc no tots els pares poden. O sigui, és una iniciativa que promou salut entre els nens, que facin més exercici i alhora conciliació familiar, perquè els nens poden anar a peu a l'escola molt abans. Des d'aquest col·lectiu consideren que Cardedeu és un municipi molt ben pensat per anar en bicicleta, però creuen que encara es pot seguir avançant, especialment en la conscienciació de l'hàbit. Avui compartim amb vosaltres un aniversari d'una cardedeuenca molt especial. És Teresa Mauri Selva, que ha arribat als seus 100 anys. Per això va rebre la medalla centenària de la Generalitat de Catalunya. Ho va fer acompanyada de la seva família. 100 anys no es fan cada dia, cosa que pot afirmar la Teresa, resident al nostre poble des de gairebé tota una vida. Per això, quan s'arriba a edat tan extraordinària, des de la Generalitat s'otorga la Medalla Centenària, entregada en aquest cas per dos membres pertanyents al sector de benestar social i família i també per l'alcalde de la vila, Enric Oliver, a més dels seus familiars més propers que no es van voler perdre tal esdeveniment. Abans de l'entrega de la medalla es va llegir un discurs sobre el significat d'aquesta i finalment l'alcalde la va entregar a la homenatjada, molt agraïda per aquest detall. La Teresa va néixer a Can Julià Xic del Fou i va ser la germana gran de tres germans. Hi havia la Teresa, la Maria i el Jaume. I ella va ser la gran. Va ser modista, bueno, va estudiar per modista i tal. I llavors, quan es va casar amb el meu avi, va venir a viure a Can Xaparret, que és aquí a Cardedeu, casa nostra, diguéssim. Sempre està a punt per tothom, aquí a casa, i ha vingut tothom aquí a casa. Aquí a casa sempre ha sigut ben rebut tothom. I és ella que és acollidora, perquè deia, tot plegat un plat més.
Teresa, considerada per la seva família com una persona riallera, fàcil d'estimar i sobretot molt hospitalària, va disfrutar d'una vetllada amb les persones més properes a ella i va poder lluir en un dia tan especial d'una família molt unida. Passem a Plana Cultural i anem cap a l'espai d'arts L'Estació és allà, on s'hi pot veure una nova exposició de l'artista multidisciplinar David Invernón. Dibuix, litografia, pintura i collage amb un tret en comú, el color taronja, i amb una combinació d'elements que d'entrada pot semblar força inconexa. Un denominador comú uneix les obres de David Invernón a l'espai L'Estació és allà. És el color taronja, un color que acompanya aquest artista multidisciplinar des de fa molts anys. Diu que li fa de guia, de llum, i als espectadors possiblement els produirà també una sensació d'atracció. L'obra, particular, singular, que uneix diferents elements en principi inconexos, desperta certa curiositat, però a l'espectador ningú li explicarà el per què. David Invernón és contrari als típics fulletons que solen acompanyar les exposicions i que descriuen o expliquen l'obra. Per ell és molt més interessant que l'obra en si sedueixi, sense explicació racional prèvia que pugui condicionar el públic. Jo sempre dic que suggerir és molt interessant perquè d'una cosa, que pot ser la vaca que passa, tu penses moltes coses, això et suggereix moltes coses. Tu sí que pots pensar, ostres, mira, igual ve d'allà una vaca volant, una vaca no sé què, una vaca amb una cosa a sobre. Això té unes suggerències. Clar, si tu ja descrius que la vaca va d'un lloc, ve d'un altre, el que sigui, tot això concreta l'explicació, l'argument concreta molt el que tu estàs dient i només és allò, perquè ja ho has dit i només és allò. L'altre és tot al revés, és plantejant allò, pot cabre tot. A l'exposició, que es va inaugurar divendres a l'Estudi d'Art Jordi Aligué, s'hi poden veure fotografies, litografies, una peça de dibuix, collage i pintura en volum. Invernón diu que l'elecció dels elements que inclouen les seves obres és aleatòria. És un perquè sí, però amb un treball previ darrere. Agafo objectes i elements de la infància, que ja conec, amb els que jugava d'una manera pensant unes coses, i ara jugo d'una altra, o els caracteritzo, els vesteixo, els he passat al meu món, al meu filtre, aprofito per posar-los en l'entorn que tinc ara. Abans jugava d'una manera, ara jugo d'una altra amb una altra informació. Però hi ha unes eines i uns icones, unes referències, una cosa que és la mateixa. Llavors, això queda reflectit en moltes obres. Invernón, natural d'Igualada, ha treballat també en muntatges teatrals i performance i en prepara una per mitjans d'octubre, on el menjar tindrà un paper destacat. Ja en són 19 les nits de gala de l'Escola de Ball Josep i Carme, ja es pot considerar tot un clàssic. Normalment acostumen a buscar un punt d'innovació, una història o una temàtica que lligui les diferents actuacions. Aquest any ha estat la interacció entre un avi i la seva neta. Fem un tastet tot seguit de les diferents generacions i diferents estils de ball que es van poder veure dissabte. Vespre, el CQK va escenificar la 19a edició de la gran nit de gala organitzada per l'Escola de Dansa Josep i Carme de Cardedeu. L'espectacle va tenir com a fil conductor una divertida discussió d'un avi amb la seva neta. La nena no volia anar a dormir i tenia ganes de veure la televisió. Avi, com és que avui ens fa de cangur? Amb aquest pretext guionitzat, un dels narradors, l'avi, actuava a l'escenari mentre que el paper de la nena es va interpretar exclusivament amb la veu des de les cortines. Entre diàleg i diàleg, ballarins i ballarines de totes les edats mostraven el seu talent en matèria de balls de saló. Es van dur a terme coreografies tant en grup com en parella i es van mostrar danses d'estils ben diversos, des del més clàssic vals fins al jazz modern, deixant lloc també a la dansa oriental. D'altra banda, també va aparèixer la campaneta de Peter Pan i es va fer al·lusió al conte conegut de la Blancaneus. Així doncs, es van alternar la interpretació teatral i la dansa. Amb una posada en escena en què figuraven alguns cartells cinematogràfics infantils, va aparèixer també l'estètica del Charleston. El públic era majoritàriament adult i l'acte, que va tenir una durada considerable, va acabar obsequiant els alumnes i components de l'escola amb unes figures i una panera acompanyada per un enorme peluix. Aquest estiu, la cardedeuenca Damaris Gelabert ha estat de gira.
ha dut les seves cançons a ciutats i pobles de Catalunya en una ruta per teatres, sales i auditoris. Més de 10 persones l'han acompanyat en aquesta gira per Vilanova i la Geltrú, Puigcerdà i Amposta, entre d'altres localitats. Les imatges que veiem són de la seva actuació a la primera edició del festival Loclosquemoll, a Lleida, un festivalet de Ponent que vol oferir oci per les famílies amb canalla de fins a 12 anys. Fent carretera amb Damar i Gelabert també hi anaven músics de Cardedeu, actors, coristes i tècnics de so. I seguim amb els clàssics del calendari de Cardedeu. Aquest que ara us explicarem té origen al 1995. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la Fira d'Antiguitats, una bona ocasió per comprar articles que normalment no podem trobar a les botigues convencionals. El passat diumenge al matí es va celebrar una nova edició de la tradicional Fira d'Antiguitats al Parc Pompeu Fabra, un esdeveniment que s'organitza des de 1995. Enguany és la quarta ocasió en què Cardedeu acull aquest mercat. Antiquaris i brocanters de diversos punts de Catalunya i Espanya van exposar tota mena de peces ben curioses al públic interessat. La feina d'aquests venedors consisteix en comprar i vendre objectes utilitzats amb menys de 100 anys. També donen l'opció als compradors d'adquirir peces restaurades i d'intercanviar objectes. Nosaltres fem 4 a l'any i ara ens queda aquesta que estem fent ara i el 22 de novembre. De tota Catalunya i bueno, bastanta gent de l'Aragó, de València. Hi ha unes dates, nosaltres el que fem és posar en contacte els antiquaris amb la gent que està interessada un determinat dia en un determinat lloc. En aquesta edició de la fira s'hi van poder observar peces ben peculiars com ara joguines, càmeres antigues, espases, quadres i mobles. Una oferta de productes ben variada que va atreure un públic ben divers. Una cita que els amants del col·leccionisme no es podien perdre. Fins aquí l'informatiu. A continuació podreu veure un parell de reportatges, el primer sobre la ruta del Pinxo de Cardedeu i el segon que explica la història d'una refugiada de Bòsnia que fa 20 anys va venir a viure a prop a la comarca. A continuació podrem veure un capítol de batalletes i si voleu seguir informats de l'actualitat de Cardedeu podeu fer a través de les nostres xarxes socials. Nosaltres hi tornem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu ben carregat de tot el que hagi donat de si la jornada electoral de diumenge. Bona nit.